Aquesta ha estat una fira mediterrània diferent. Molts espectacles plens dins el permès, però molt poca gent pel carrer. No hi havia aquelles acumulacions de personal pels carrers del centre de Manresa anant d'un escenari a un altre o aturant-se als bars i restaurants per fer un mos, un beure, descansar i sant tornem-hi, entre altres coses perquè els bars i els restaurants estaven tancats per llei. En aquest sentit, la fira era tancada, espectacles a llocs controlats, guardant les distàncies de seguretat, amb l'obligatorietat de gel i mascareta i havent d'esperar asseguts un cop acabat l'espectacle per a ser informats de com desallotjar la sala. Alguns, fins i tot, hi posaven ironia. Podeu estar en silenci, aplaudir, riure, plorar, cantar, en la mesura que us plagui. En el bar de gastar, però sempre respectant a tothom. Però el cert és que la fira ha tingut molta oferta distribuïda entre nombrosos espais. Així s'ha pogut veure estrenes a punts com la Sala Gran del Cursal, on es va fer l'espectacle inaugural, o altres, com el concert de la Maria del Mar Bonet de diumenge. Però també a punts com la taverna del Pati del Casino, l'Anònima, el Teatre Conservatori o l'Institut Lluís de Peguera, entre altres.